Bé, el dia que vaig fer la fotografia del mes de desembre va ser una foto bastant difícil de realitzar perquè vaig estar moltes hores caminant, perquè el tipus de foto de carrer que faig doncs precisa això, doncs moltes hores de caminar, moltes hores de buscar imatges amb un punt d'instantània i el resultat final va ser aquest, no? De fet, jo buscava una imatge alegre perquè és l'últim mes de l'any i un mes, diguem, de festes i d'alegria, i em vaig trobar aquests estudiants que estaven fent com un treball de camp al centre de Barcelona i s'estaven fent fotos amb turistes. I bueno, em va semblar una imatge que era força maca, no? Vaig decidir fer la sèrie del 2014 en blanc i negre i en pel·lícula i amb un format peculiar, que és el format panoràmic, per una mica per donar-li una línia d'estil a tot el treball, no? I a part també m'agrada molt la foto tradicional en blanc i negre, perquè per mi és una altra forma de treballar, molt més tranquil·la i molt més pausada, i el fet de no poder veure la foto mentre estàs treballant doncs també té un punt per mi màgic, no? Que no cal estar veient tota l'estona el que estàs fent, no? I a part també vull dir que quan reveles les fotos doncs també té un punt de que recordes molt els moments que estaves fent la foto i els moments previs i tot, no? I per mi és un exercici de diferent, no? De treballar la foto diferent del dia a dia.